Pràctiques de pronúncia. Les consonants. El segon so consonàntic de la paraula 12. Escolta aquestes paraules i fixa't en el segon so consonàntic. 12, dotzena. Per a reproduir-lo, tracta de pronunciar una D seguida d'una S sonora. Fixa't. 12, dotzena. A continuació, repetís lentament la paraula 12. T'ajudarà a que allargues i exageres el so final de la primera síl·laba i l'inicial de la segona. Així. 12. Activitat 20. Escolta i repeteix els següents parells de paraules. 13, tretzena. 16, setzena. Atzar, atzarós. Horitzó, horitzontal. Magatzem, magatzemista. Escolta algunes de les paraules anteriors dins d'unes frases. Ves repetint les frases a mesura que les escoltes i para atenció sobretot en les paraules que tenen el so de 12. El dia 13 comença un curs d'informàtica. Hem guanyat el partit per atzar. Com fem la línia? Horitzontal o vertical? Han inaugurat uns grans magatzems al barri antic.